La Pilar fa un any que s'està formant per aprendre l'ofici de sabatera. Ella és arquitecta, però sempre s'ha mostrat atreta pels oficis artesanals. Lo más apasionante es hacer los tacones, me fascina. Y arreglar hormas para que calcen perfectamente para cada persona, para que cada uno pueda tener un zapato lo más cómodo posible. Y lo más difícil es clavar. I com a formador té tot un entès. Es tracta d'en Josep Cunillera, que amb 76 anys i jubilat continua lligat a la sabateria fent de mestre. Es mostra sorprès per l'interès que darrerament desperta en molts a aprendre aquest ofici. Clar, quan jo penso que vaig començar als 13 anys i aquestes tenen 30 anys i pico, no ho entenc, però és un boom, no sé què passa amb la sabata. En Pepito, com el coneix tothom, ha tingut clients de reconegut prestigi, com ara la pallassa Pepa Planes o fins i tot l'estàtua de Cristòfor Colom.